des d'Electronic Reuse el que promovem és que s'eviti el reciclatge prematur dels productes electrònics, no? Productes que encara tenen un valor d'ús, que podrien ser restaurats, reparats i reutilitzats i que malauradament arriben a un circuit de reciclatge abans d'hora, no? Si tenim en compte l'impacte social i ambiental en la cadena de producció, no? Doncs un pas recomanable seria allargar-ne la vida tant com sigui possible.